Ahí estem, en el grup tercer de la segona B. Mallorca B, resultats 4, Manacor 2, Atleti Balears 3, Gandia 1, Badalona 1, Alacant 1, Saragossa B 1, Hospitalet 1, Reus 1, Terol 1, Andorra 0, Mestalla 1, Olímpic 1, Llagostera 0, Ontinyent 1, Sant Andreu 0, Dénia 0, Lleida 1 i Maonès 0, Orihuela 0. Per què este partit 0-0 no s'ha jugat? Per què? Perquè el Maonès s'ha retirat de la competició i ara ve el que ve. Ara ho contarem tot. L'Sporting Maonès diu adeu a la temporada pels problemes econòmics i l'Orihuela no pot disputar el partit que avui havia de jugar en l'Illa. L'Ontinyent supera per la mínima el Sant Andreu i veu els jocs de promoció d'ascens a només un punt. També guanya l'Olímpic de Xàtiva i els de Toni Celigrat continuen aspirant a lluitar per l'ascens. Altra victòria important és la del Mestalla, que és dels jocs de descens. Les derrotes de les emporten el Dénia i el Gandia. Els de la Safor cauen a la posició de promoció per salvar la categoria. L'únic empat de la jornada el trau l'Huracán al camp del Badalona. Anem ja a analitzar la jornada i el primer que anem a veure són unes imatges que hem vist en el sumari. És el camp de l'Sporting Maonès, que s'ha retirat el primer partit de la competició. Així estava. I jugava davant l'Orihuela. Ni futbolistes, ni àrbitres, ni públic, ni res. L'Sporting Maonès, per qüestions econòmiques, ha dit adeu a la categoria, adeu al futbol. Jo crec que és una víctima, una de les primeres víctimes, n'hi haurà moltes més, dels horaris desfasats, de les primeres divisions, segona divisió, etc., que ja n'hi ha horaris de partits de primera a totes les hores del dia, dissabtes i diumenge. Ja no és el d'esport de masses, ara és l'esport de misses. És horari de missa, horari de futbol. Anem a dir una cosa... I ara aclarim això, com podem aclarir-ho? Sí, perquè la gent s'entenga. Si se retira ja definitivament en el segon partit de la pròxima jornada, es donaran... Els resultats que s'han donat en la primera volta són els que valen. Però en la segona, el que ha jugat ja contra aquest equip comptarà el resultat i a la resta li donaran 3-0. Pues l'equip, el Gandia. El Gandia, és que no podia ser un altre. Sempre li passa al Gandia. Pam, catacrac. I ha jugat els dos encontres. I va empatar l'altre dia. Pues li donen l'empat i a la resta guanyarà 3-0. Efectivament. L'Orihuela guanyarà 0-3. Sí, 3 punts per a l'Orihuela, per exemple, no? El que no li fan falta els punts, estos punts, avui han sigut al Mestalla. El que legisla no sé en qui pensa, no? I com pensa per a legislar d'esta manera. El que dia el nostre company, que ha 3 punts, ha sigut al Mestalla, a Andorra. Important victòria al Mestalla, 0-1 davant l'Andorra de Terol, que li ha permès eixir dels jocs de promoció de descens. L'únic gol del partit ha arribat als 10 minuts de la segona part i ha sigut obra de Porto. Jugada d'Armitxe, no arriba Cristian i Porto en boca de gol que marca. A partir d'ací el partit ha sigut d'anada i tornada. La resposta de l'Andorra, esta rematada desviada de Morales. Mestalla a la contra ha pogut marcar més gols, com en esta doble ocasió d'Ibáñez. O este mà a mà entre Cristian i el porter aragonès Dani Miguelez. La darrera de l'Andorra està de Morales, en què després de superar Saúl, Pardo evita el gol. I l'última del Mestalla ha sigut també un mà a mà de Cristian amb Dani Miguelez, el que no ha pogut superar. Aparte con el 0-1, pues un poquito más replegados y a la contra intentar matarle el partido. Hemos tenido ocasiones, no ha sido, y pues como habéis visto hasta el final, ha sido un duelo de ida y vuelta. Y el próximo rival del Sporting Maonès és el Mestalla. Li donen el partit guanyà per 3-0. Ja ha jugat el Mestalla. Ja ha guanyat 3 punts el Mestalla sense jugar. Empat de l'Huracán a Badalona. L'Huracán ha merescut este migdia guanyar a Badalona, però quan al minut 54 Robles ha avançat els catalans, el partit s'ha posat coster amunt per als de Nico Estevez. No ha sigut fins a 4 minuts dels 90 reglamentats que l'àrbitre ha assenyalat en esta acció el penal de David. Un penal que ha merescut l'empat, l'1-1 per a l'Huracán València. Jo presentaré el Gandia, no te preocupes. Això que jo l'he vist i puc assegurar que el Gandia no ha jugat malament avui. La primera part molt bé, però a la fi ha produït l'encontre davant el Badalona. Badalona 3, Gandia 1. Difícil desplaçament tenia el Gandia al camp del líder i encara que el resultat final no l'ha acompanyat, no ho han fet gens malament els de la Safor. En la primera part, les millors i més clares ocasions han sigut per a ells. Carrillo ha pogut posar-los per davant amb esta rematada de cap. I també, en el minut 35, amb este baló que topa amb el travesser. Cal dels dos balons ha tocat el fons de la xarxa i amb el 0-0 s'ha tancat una primera part amb la pluja torrencial com a protagonista.
A la represa, l'Atlètic Balears ha començat a pressionar. En la primera arribada a l'àrea del Gandia, Thiago ha posat el primer. El segon l'aconseguia Peter de cap 20 minuts després. Un 2-0 que semblava insalvable, però que no ha fet baixar els braços als de Gandia. El gol de Mauro Melo de cap ha arribat massa tard, a 3 per a la final del temps reglamentari. I tot i que han intentat aconseguir l'empat, els balears a la contra han anotat el definitiu. 3-1 ja en el temps de descompte. 3 punts que el consoliden en el lideratge del grup tercer de la segona divisió B. El Gandia cau després de 4 jornades consecutives sense perdre. Partit molt trobat al Clariano i que s'ha resolt 1-0 a favor de l'Ontinyent. Ara veuran l'únic gol que s'ha marcat. Ha sigut el defensa Raúl Muñoz. Els catalans reclamaven fora de joc, però el gol és absolutament legal perquè, com veuran en la repetició, després de l'alegria i les queixes, les protestes dels jugadors del Sant Andreu, que han estat a punt de pegar-li a l'àrbitre auxiliar, es veu al lateral esquerre que trenca. Sempre és el que alça la mà, un dels que primer alça la mà, sempre és el que trenca el fora de xoc. Per cert, que té molt de mèrit l'Ontinyent, que està fent els xocs, no cobren, tenen problemes econòmics, des de fa ja uns quants mesos, però la honradesa professional es fa jugar cada partit i, a més, guanyar. Sentim el seu entrenador, a Granero, en sala de premsa. Prácticamente hemos jugado con lo que teníamos y algún jugador, pues ya habéis visto, que ha tenido que jugar fuera de posición por exigencias del guión. Pero estamos muy satisfechos, sobre todo de la casta y del orgullo que tiene este equipo, ¿no? A pesar de todas las adversidades, siempre se levanta y compite muy bien. Ara dos partits seguits. Les adversitats que se referia l'entrenador són adversitats econòmiques que està patint el conjunt d'Ontinyent. Dos partits seguits, dies, Carles? Sí, dos partits. 1-0 i 0-1. L'1-0 el que ha aconseguit l'Olímpic davant el Llagostera. I el 0-1, Paco? La derrota del Denia Casa davant el Lleida. Victòria de l'Olímpic en un partit polèmic que haguera pogut ser molt diferent si esta malentesa entre Francis i Quique al inici de l'encontre haguera acabat dins la porteria. Esta acció no ha ficat nerviós l'equip de la Costera, que al minut de 9 ha aconseguit el gol que al remat li ha donat el triomf. Centrada de Quintana i da Silva de cap ha fet el cinquè gol en el seu compte particular. A partir d'ací, el Llagostera s'ha fet amb el control del partit i, fruit d'això, han gaudit de dos mà a mà, però Francis, heroi en este tram, els ha solventat amb una gran destressa. Ja en la represa, el partit s'ha calfat, però abans d'això, a punt ha estat Fran Moreno de fer el segon, però entre Wilfred i el pal ho han evitat. Al 53, segona groga per a Rifaterra. Ja ha sigut amb 10 quan l'Olímpic ha mostrat el que el seu tècnic ha definit com a... espectacle defensiu, de lo que té que ser un treball d'una línia de 4 defensiva, en inferioritat numèrica, i de molt de compromís i molt d'esforç. Eix espectacle defensiu ha sigut el que ha fet que l'Olímpic passarà menys apurs amb inferioritat que amb 11 jugadors. L'única ocasió de perill del Llagostera en el descompte i amb el seu porter com a un davanter més. El baló ha acabat fora i els punts han quedat a la murta. Així l'Olímpic es col·loca cinquè a un punt dels llocs d'ascens. La fortuna no ha acompanyat el Denia davant la visita del Lleida. El partit ha començat amb un ritme frenètic. La primera ocasió l'ha tingut l'equip visitant amb una rematada d'Acier que ha pegat al travesser. I tan sols havien passat 7 minuts quan l'àrbitre ha xiulat penal sobre Verdú. Rubén ha sigut l'encarregat de xutar el penal, però el porter lleidatà ha fet una gran parada. A la represa, l'equip de la Marina Alta ha eixit a buscar la porteria contrària, però no ha sabut definir, com en esta ocasió de Rubén. Ivan Vidal ha intervingut per parar un gran llançament de Gerson Bosch, que ha intentat sorprendre. I en una jugada aïllada ha arribat el gol d'Acier. El baló toca Ballester i despista Ivan. Però el Delino Lema no ha baixat els braços, i menys quan el Lleida s'ha quedat amb 10 homes per esta acció de Jaume sobre Pifarrer. Tot i que els locals s'han volcat en atac, no han aconseguit fer ja cap gol. Unes vegades els pals i altres la falta d'encert. L'última ocasió l'ha tingut Dani González de falta, que ha estaviat de valor novament del travesser. Al remat, el Denia no ha pogut puntuar en un partit en el que ha gaudit de les millors ocasions. Con estos argumentos ya podíamos estar jugando esta mañana, está claro. Pero bueno, estoy dolido con el resultado, pero estoy contento. Porque si creas esas ocasiones, tarde o temprano tienes que materializarlas.